A continuació, a les golfes. Aquí Maria Mercè Martorell, avui amb les pintades de Tarragona. Ja ho vaig dir, és un problema d'aquesta ciutat i per tant hem d'atacar aquests delinqüents, perquè això no pot ser. I he fet un temazo, per tant, i avui he citat a la meva rèplica la Martorell, la més petita, perquè escolti i reaccioni al temazo que he fet sobre les pintades de Tarragona. Les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Per on vens? Què tal? Vine cap aquí. Tens públic, eh? Tinc públic, mira, mira quanta gent. Mira quanta gent. Com estem? Mira la càmera. Mira la càmera. No per mi, eh? Com estàs? Molt bé, mira, anem de conjunt. Sí, conjuntades, molt bé. Saps el que vens? No, jo no. Sorpresa! Sorpresa! Què et diria aquest espai? Bueno, l'escola, tu ja saps que és la meva escola. Bueno, a més jo visc aquí a la Salle. Des de la zona, què veus per aquí que et crida l'atenció? Què veig que em cridi l'atenció? Les pintades. Ui, les pintades. Les pintades. Les pintades. Avui anem a netejar pintades, què et sembla? Avui anem a netejar pintades, no me diguis, no me diguis. És broma, és broma. No, no, aquí si tenim el permís, neteja el que faci falta. No, jo he fet una altra cosa. He fet un temazo sobre les pintades. Sí? De veritat? Vols escoltar-lo? Me farà molta il·lusió. Vinga, anem a veure la reacció. Vinga. Què t'sembla? M'ha agradat moltíssim. Encara no podem ni desvetllar el tema ni res, Encara no. Però què t'ha semblat? Un tema actual, Un tema actual, un temazo. La cantant... Com l'altre que vam fer, també, L'altre, el Josep Pepera. Molt bé, molt bé. Doncs properament ho podreu veure.